Són els prop de 2.500 articles falsificats que la Guàrdia Civil ha intervingut als mercats de Santanyí i Cales de Mallorca. Bosses, corretges, cadenes, collars d'imitació. Hi ha 13 persones investigades per un delicte contra la propietat industrial. Els agents calculen que els venedors haurien defraudat més de 120.000 euros a les marques afectades. Aquesta actuació s'emmarca dins l'operació Outlet, que durant l'estiu ja ha intervingut més de 4.500 articles similars a un total de 24 venedors.